Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. Avui no vaig a fer una recepta. Avui us vaig a parlar d'un ingredient que l'utilitzem moltíssim. I com que anava a fer una recepta amb aquest ingredient, dic, anem a parlar. Aquest ingredient d'avui és l'arròs. I avui us parlaré d'arròs, perquè moltes vegades pensem, ostres, l'arròs n'hi ha molts, però quin agafo? I l'altre dia estava sentint el Fermí Puig que estava parlant, crec, de fer una paella. I ell deia, ostres, no ens gastem els diners amb una gamba vermella espectacular, potser podem gastar-nos menys diners amb una gamba que no sigui vermella, que no sigui tan bona o així, per posar dins un arròs, però gastem-nos diners amb un bon arròs, que tingui unes bones propietats, una bona absorció, i així tots els gustos estaran molt més a l'arròs. I ell deia, és molt més econòmic gastar-te diners amb un bon arròs que gastar-te diners amb una gamba vermella, per exemple. I em va donar. Dic, aquest tio en sap una miqueta, aquest home. I vaig dir, hòstia, clar que sí. I dic, va, vaig a comprar arròs i vaig a parlar d'arrossos una miqueta. Us porto 3 arrossos avui, 3 arrossos del nostre país. N'hi ha més, però us porto 2 que són els més com habituals, que és l'arròs de pals, que és el molt conegut. L'altre, que segur que heu sentit molt, és l'arròs bomba, que en aquest cas és del Delta de l'Ebre. I un altre arròs que potser no heu sentit tant, però jo des que l'he descobert estic enamorat d'aquest arròs, que es diu marisma. És del Delta de l'Ebre també. Aquests dos són de l'illa de Buda, i aquests és d'arròs de Levitries. Per què he agafat aquestes marques? Doncs perquè són les que he trobat i perquè són les marques que he provat que a mi m'agraden molt. Vinga, en el cas de l'arròs de pals. L'arròs de pals és un arròs extra, un arròs d'una categoria alta, és un arròs petitonet, no és molt gran, i té una capacitat d'absorció molt alta. Tots aquests arrossos els utilitzen molt, sobretot per fer normalment arrossos secs. Tot i que hi ha moltes receptes amb aquests arrossos, amb arrossos caldosos. Aquí és un arròs que és molt polivalent, podem dir. Podem utilitzar tant per fer secs com per fer caldosos. És un arròs molt, molt bo, d'una categoria molt alta i que, el que deia, amb una gran absorció de tots els sabors. Aquí ens diu que uns 12-15 minuts de cocció. El següent, l'arròs bomba. Aquest és un dels més coneguts. A part del de pals, és un dels més coneguts també. Del Delta de l'Ebre. Aquí tenim un arròs que és més rodó, aguanta a temperatures molt altes o més altes. Molt aconsellable amb arrossos secs, paella sobretot. S'utilitza molt i molt i molt. Arrossos secs, tots els que vulgueu. Ens absorbeix molt bé els sabors, i és un arròs que no es trenca. Allò que diuen que l'arròs es trenca, l'arròs bomba té la capacitat de no trencar l'arròs. I això fa que quan tu mengis l'arròs no notis aquell arròs com bullidot passat. Això no ho trobarem a l'arròs bomba. Cocció. Aquí ens diu que la cocció més o menys és igual, vull dir, són uns 15 minuts, 16 minuts ens diu aquí, amb 4 de repòs. Això és una miqueta més de temps. Aquells eren 12-15, aquest necessitem una miqueta més de temps perquè és un gra més rodonet, més gran. Un molt bon arròs, un gran arròs, sobretot per fer arrossos secs i això. I per últim, tenim el marisma. En aquest cas també és de l'illa de Buda, també del Delta de l'Ebre. I aquí, aquest arròs, a mi me'l va ensenyar un restaurador d'allà del Delta, que vaig menjar un arrossejat d'aquests del Delta i em va encantar. Li vaig dir, hòstia, quin arròs fa servir i tal? I em va dir marisma. I dic, no en tinc ni idea, no l'havia sentit mai. I vam estar parlant i realment des que vaig anar a la cooperativa on em va dir, vés allà, compra i tal, i realment, vull dir, estic enamorat d'aquest arròs. No el coneixia i m'encanta. Aquest arròs, per què l'utilitzem? Caldosos bullits.
vale? Bàsicament, i inclús risotos. Vale? Però sobretot els caldosos, melosos, l'arròs bullit, vale? El marisme és un espectacle. M'absorbeix molt els gustos, no deixa anar molt de midó, deixa anar el midó poquet a poquet, o sigui que no ens queden arrossos molt pastosos. Per exemple, si recordem un arròs bullit, per exemple, allò que hi ha pasta que ens fa quan en bullim, doncs en aquest cas no ens passarà tant. Vale? Serà un arròs molt més amable. O sigui que ens va molt bé, ideal per caldosos, melosos, vale? Inclús risotos, perquè anirem remenant i ens anirà traient el midó a poquet a poquet. Vale? Aquí ens diu que són aproximadament uns 15 minuts, vale? Més 5 de repòs, menys. Això depèn de la recepta. O sigui que aquests són els 3 arrossos que us porto avui, que us volia presentar. Vale? Un arròs extra, vale? Un arròs extra, vull dir, que és com el més versàtil dels dos, que puc utilitzar tant per caldosos com per secs, vale? Un arròs de pals, vale? Un arròs bomba, que és com el més utilitzat en paelles i arrossos secs, vale? Aquest és de l'illa de Buda, del Delta de l'Ebre, i un altre de l'illa de Buda, del Delta de l'Ebre, el marisme, per fer caldosos i melosos, inclús bullit. Vale? O sigui que, apa, a fer arrossos, gasteu els calarons amb arròs bo, potser no fa falta gastar-se els dinerons amb el producte, sinó amb un bon arròs. O sigui que, Big Foods, salut i teca.